Amic Florentino. 9 mesos enrere, Sandro Rosell i Florentino Pérez semblaven molt amics, amb abraçades i copets a l'esquena. Però era qüestió d'hores, tot estava a punt de canviar. En 90 minuts, una de les exhibicions més grans de la història de la Lliga convertiria els somriures en esbufecs i faria canviar el rumb de la institució madridista. El 5-0 al Camp Nou va coure i molt a l'entrenador madridista. Amb el Barça a la diana, el reguitzell d'acusacions, insinuacions i provocacions sense fi prenia forma. Els horaris estaven manipulats, els jugadors feien teatre, els àrbitres afavorien els blaugrana. Lo que dice José Mourinho también es madridismo. El president madridista es ven l'ànima a Mourinho, satisfà els seus desitjos, fa sortir Jorge Valdano per la porta del darrere i cedeix el tron a l'estratègia mourinyista. La corda segueix tensant-se i es comença a trencar quan les acusacions es dirigeixen a la línia de flotació del joc net i l'esport, el dopatge. ¿Por qué? L'eliminació del Madrid de la Lliga de Campions acaba de perfilar el Mourinho més histèric. ¿Por qué? I a la Supercopa d'Europa es treu la màscara teòrica i porta el seu odi a la pràctica. El Barça es posa més seriós que mai, s'ha traspassat la línia de la violència i el fantasma de la confrontació és una realitat. No aquí dintre, sinó fora, a generar una situació que no és bona i algun dia prendrem mal. Vam veure dos nanos que s'aproximaven amb cara, diria, de ràbia i van agafar una pedra molt gran i li van tirar la cara al davant als nostres jugadors. I això és el que ens va fer reflexionar. Hem de baixar la bola tots, en el món de l'esport no pot ser, perquè acabarem matant-nos.